Avui determinarem quant sofre contenen realment les mostres de pirita estudiades durant el projecte. Després d'analitzar la granulometria, la densitat, la humitat i el contingut de ferro, va arribar el moment de realitzar un dels assajos químics més importants de la investigació. La pirita està formada principalment per ferro i sofre. Per aquest motiu, qualsevol variació en el contingut de sofre pot aportar informació rellevant sobre l'estat de conservació del mineral. La pirita conté, teòricament, aproximadament un 53,4% de sofre. Si el mineral ha patit processos d'alteració química, part d'aquest sofre pot haver-se transformat o perdut amb el pas del temps. Per determinar-lo, les mostres es van sotmetre a digestió química i el sofre present es va transformar en sulfat. Posteriorment, es va afegir clorur de bari, provocant la formació de sulfat de bari insoluble. Com que aquest compost té una composició coneguda, la seva massa permet calcular el contingut original de sofre present a la mostra. El procediment es va realitzar seguint els principis de les normes ISO 4689 i ASTME 1915 per a la determinació gravimètrica de sofre, adaptades a un laboratori educatiu. L'objectiu era comparar el contingut de sofre de les mostres de Valdeperillo i Navajún per avaluar possibles diferències relacionades amb l'alteració de la pirita. Primer vaig pesar acuradament les mostres triturades de pirita. Després vaig realitzar la digestió química necessària per transformar el sofre present en forma de sulfat. Un cop obtinguda la dissolució, vaig afegir clorur de bari en calent. Com a resultat, va començar a formar-se un precipitat blanc de sulfat de bari. Posteriorment vaig filtrar el precipitat, el vaig assecar i em vaig realitzar la pesada final. La massa obtinguda va permetre calcular el contingut de sofre present a cada mostra. Tanmateix, durant l'assaig va aparèixer una limitació important. Part del precipitat va aconseguir travessar el paper de filtre durant la filtració, i a causa de les limitacions de temps no va ser possible repetir completament el procés. Això significa que, probablement, es va perdre una petita fracció del sulfat de bari format, fet que podria haver afectat els resultats finals. Els resultats van mostrar que les mostres de Navajún presentaven continguts de sofre més pròxims als valors teòrics esperats per a la pirita. Per contra, les mostres de Valdeperillo van mostrar valors lleugerament inferiors. Aquesta diferència podria estar relacionada amb processos d'oxidació i alteració química del mineral. Quan la pirita s'altera, part del sofre pot transformar-se en sulfats i dispersar-se progressivament per l'entorn. Com qualsevol mètode gravimètric, aquest assaig també presenta possibles fonts d'error. La pèrdua de precipitat durant la filtració, un assecat incomplet o petites pèrdues de material durant la manipulació poden influir en els resultats obtinguts. Tot i tenir en compte aquestes limitacions experimentals, les mostres de Valdeperillo van mostrar indicis compatibles amb un grau d'alteració química superior. I en comparar conjuntament tots els assajos realitzats durant el projecte, la hipòtesi inicial començava a adquirir una base experimental cada vegada més sòlida. L'antiga explotació minera semblava portar dècades interactuant químicament amb l'entorn que l'envolta.